L'Ajuntament de Terrassa aprofita que mitja ciutat és ja de vacances per fer obres de reasfaltat en diversos carrers. Aquesta setmana en comencen tres amb un import total de 750.000 euros. Són a la Rambla d'Ègara, a la Rotonda de la Bicicleta i en un tram del carrer Colom del polígon Santa Margarida. A la Rambla es reasfaltarà el tram entre els carrers de Gutenberg i Blasco de Garay i es farà en dues fases per minimitzar l'afectació al trànsit. En la primera, que s'allargarà fins divendres, es treballarà en els carrils de baixada, mentre que del 6 al 23 d'agost es farà els de pujada. En tot aquest període, els autobusos i vehicles autoritzats que pugin per la Rambla seran desviats pels carrers Doctor Cabanes, Pinyals i Portal de Sant Roc per reincorporar-se a la Rambla. Els que baixin ho seguiran fent per la mateixa Rambla en els carrils habituals o en els de pujada. Les obres obliguen a desplaçar les parades de bus i taxi. També aquest dilluns comencen els treballs previs pel reasfaltat de la Rotonda de la Bicicleta al passeig 22 de juliol. Dimarts 7 i dimecres 8 es faran les obres a la meitat sud de la rotonda i dimecres 9 a la meitat nord. El dia 10 es tallarà tota la rotonda per fer-hi la capa asfàltica superior. Finalment, al carrer Colom es repararà el paviment entre l'Avinguda Tèxtil i el carrer Albert Einstein i la rotonda de Parc Vallès al polígon Santa Margarida. Els vehicles es desviaran per itineraris alternatius. Les obres es preveu que acabin el 17 d'agost.